I el Centre d'Esports Tortosa i la Fundació Privada Tutelar de les Terres de l'Ebre s'han reunit aquest cap de setmana al pavelló de Ferreries per celebrar l'esdeveniment solidari esportiu 12 hores d'handbol Joan Obiol Vall de Pérez. Una jornada en la que s'ha col·laborat amb els seus projectes ens ajudes a omplir la nevera i sense cap plat a taula, recollint aliments i productes d'higiene per tal d'ajudar les persones més necessitades. L'ens solidari ha agraït la gran quantitat d'aportacions que han fet arribar diverses famílies sòcies del club esportiu. Durant tot el dia es va viure una jornada molt emotiva i plena d'activitats organitzades. El públic assistent va poder gaudir dels partits d'exhibició de diverses categories, des dels més menuts fins a les exhibicions dels equips sènior. D'altra banda, la jugadora Maria Cabanes va ser l'agraciada en el sorteig solidari de la Fundació, quan va encertar el penal i va guanyar un dinar per a dues persones al restaurant Matadero. El partit amistós d'exhibició entre els equips integrats per entrenadors del club i exjugadors i exjugadores del club va ser arbitrat per Rafa Vidal i ha estat el punt final d'una jornada plena d'emocions i esport. Un cop acabada la jornada, el Club Esportiu Tortosa ja està pensant en l'edició del 2024. El Centre d'Esports Tortosa i la Fundació Privada Tutelar Terres de l'Ebre han valorat positivament la jornada. Cal recordar que aquest esdeveniment porta el nom d'un entrenador molt estimat pel club que va faltar fa uns anys. Sí, bueno, les 12 hores de handbol Joan Obiol Vall de Pérez bueno, se celebren des de fa uns anys i bueno, se va incorporar a l'última edició pues, el nom de Joan Obiol, que és un entrenador molt estimat de la història del club, molt important, que ara ja no està en nosaltres. I durant tot el dia se fan partits de tots els equips del club que se poden afegir. Este matí hem començat en la Leví, ara hem fet l'infantil masculí, començarà l'infantil femení, jugaran juvenil femení, juvenil masculí, després el partit del sènior masculí i finalment un partit entre veterans i exjugadors i entrenadors. Llavors, a part d'això, com has comentat, bueno, la Fundació Tutelar Terres de l'Ebre pues, recollix aliments i productes de primera necessitat per a les persones amb més necessitats i llavors d'aquesta manera també adquireix una vessant solidària a part de, diguéssim, pues, partits de handball, sinó pues, fer que sigui un referent pues, durant, a nivell esportiu pues, durant este mes de març. Pues, per a mi significa reconèixer una persona que ja no està, però que va portar molts de valors per a aquest club i que estar per a mi a les pistes és com si ell fos el meu referent i ell no pot estar presencialment en nosaltres, però el tenim sempre a la pista i al cor.